Recordar no es o no hauria de ser un exercici exclusivament acadèmic. Als historiadors els correspon la investigació pacient, l'escrutini de les dades i la interpretació. A la resta, esforçar-nos per aprendre i no oblidar. Perquè la memòria del nostre passat ens garanteix un futur en igualtat i llibertat. A Espanya van patir un règim feixista. La història podia haver sigut una altra. El sufragi universal masculí i femení, les conquestes socials, les llibertats individuals i la construcció d'un estat plurinacional només van poder ser abortades sometent el poble a un terrible holocaust. No oblidem és una proposta didàctica d'ensenyament de la història d'Espanya a partir de la història comarcal. És un treball que naix de la suma de voluntats d'un bon grapat de veïns i veïnes de les comarques de l'Alcoià i el Comtat, compromeses amb la reparació, la justícia, la veritat i la història de les víctimes de la barbàrie. Una modesta aportació del Fòrum per la Memòria Històrica i Democràtica Cocentaina, que pretén ser una eina útil en mans dels docents i un crit de futur als ulls de l'alumnat.